Hola, què tal? Anem a fer un vídeo sobre la metodologia Scrum, que és una metodologia de les anomenades àgils. Si podem veure una xicoteta descripció on diu que la metodologia Scrum és un marc de treball àgil utilitzat principalment en el desenvolupament de programari i la gestió de projectes. Es basa en l'entrega incremental i col·laborativa de productes mitjançant iteracions anomenades sprints. Tota aquesta nomenclatura anirem explicant-la sobre el diagrama. Principis de la metodologia. La transparència, tots els membres de l'equip tenen visibilitat sobre el procés. Inspecció, es revisen els avanços contínuament per a millorar el treball. Adaptació. S'ajusta la planificació segons les necessitats del projecte. En la metodologia Scrum tenim distints rols que assignem a persones o grups de persones. Per exemple, l'Scrum Master, que és una figura central en la metodologia, facilita el procés i elimina els obstacles. És un facilitador. Vetlla perquè l'equip seguisca les normes Scrum. Això és important, seguir les normes. I fomenta la millora contínua. El Product Owner representa els clients i parts interessades dins de l'equip de treball. Defineix i prioritza les tasques en el Product Backlog. Això ho explicarem en el diagrama. I s'assegura que l'equip treballa en allò més valuós per al negoci, per a l'èxit. Tindrem una persona únicament que parlarà amb el client o clients. Així minimitzem la superfície d'exposició o de malentesos en el que ens estan demanant. I això és important. Diguem que dins de l'equip, el Product Owner defensa els interessos del client, en el qual parla contínuament. Després tenim el Team Developers, l'equip de desenvolupament, que és un grup de vegades multidisciplinari que construeix el producte, siga el que siga. Bàsicament, en el nostre cas, software. Autoorganitzat, responsable de d'entregar el treball acordat. És el que ha de fer la programació i desenvolupar el producte. En la metodologia Scrum tenim una sèrie d'esdeveniments claus com són l'sprint planning, el daily Scrum i l'esprint retrospective. Però això, si a cas, ho expliquem ja sobre el diagrama. Així tenim el diagrama de la metodologia Scrum. Així tenim els clients involucrats o interessats en el projecte que parlen amb el Product Owner, que és el representant de l'equip de treball, el representant dels clients en l'equip de treball. Parla amb els clients i recull el que volen. I això queda reflectit en un document per escrit en el Product Backlog. D'acord? Amb això, amb el que vol el client, l'equip de Scrum selecciona les tasques per a treballar en el primer sprint. Ara veurem què és l'esprint. I fan un sprint planning meeting, una reunió per a planificar l'esprint. Del resultat de la reunió queda un document. Segon document. Les coses queden per escrit en la metodologia, que és l'sprint backlog. Això és el que s'ha de fer en el primer sprint. Què és un sprint? És una planificació de treball que va entre 1 i 4 setmanes i que té per objectiu
que es puga obtindre un resultat i un producte ja visible, com a mínim una demo o una versió ja mínimament operativa o funcional que puga el client fer-se una idea del treball del que s'ha fet. Val? Aleshores, què passa cada dia? Així tenim una espècie de cercle en l'esprint, que són els dies que van passant, val? Fins complir les 1, 2, 3, 4 setmanes del primer sprint. Cada dia es produeix un daily scrum, és a dir, una reunió, val, dels membres de l'equip a primera hora del matí, on bàsicament tots parlen i verbalitzen i contesten a 3 preguntes. Què vaig fer ahir? Quines dificultats vaig tindre en el meu treball i què pense fer avui? Val? Aleshores, tot això queda d'una o altra manera també reflectit, moltes vegades amb eines de tipus Kanban, val? De taulers de treball, on cada un, si diu que va fer-se responsable d'una cosa, queda anotat que va fer-se responsable d'una cosa, o si té dificultats i algú va ajudar-lo, queda anotat que van ajudar-lo. I això tots els dies, fins concloure l'esprint. Quan acaba l'esprint, l'equip de Scrum fa un sprint review, és a dir, valora el resultat de l'esprint, val? On ja es té un producte, val? que tangible, diguem, ja, que valorar. I també es fa un sprint retrospectiu, que és com una autocrítica de la metodologia i de les estratègies i tàctiques utilitzades, val? Per a millorar. I ahí tornem altra vegada a planificar un segon sprint i a desenvolupar-lo i a tindre un producte. Per això diem que este producte o este sistema de treball és incremental. Una última consideració és que els clients poden matisar o canviar parts de requeriments del que es demana. Val? Aleshores, el product owner està en contacte, queda reflectit en el product backlog, que es té en compte a l'hora de dissenyar els sprints. Val? I res, queda en l'esprint backlog. En principi, este seria a grans trets les característiques o el dia a dia d'esta metodologia. Val? Així està també explicat el que és l'esprint planning, el daily scrum, una reunió de 15 minuts, 10, els que calguen, per a sincronitzar avanços, i l'esprint review, quan acabes l'esprint, o l'esprint retrospectiu, que analitza què ha funcionat i què es pot millorar i es proposen canvis per al següent sprint. Artefactes que utilitzem, no? que tenim, pues el product backlog, llista prioritzada de requisits i característiques del producte, gestionada per el product owner, l'esprint backlog, conjunt de tasques seleccionades per a l'esprint, gestionat per l'equip de desenvolupament. Increment, producte funcional que s'entrega al final de cada sprint. En conclusió, i al final de tot, beneficis de la metodologia Scrum, pues, major flexibilitat davant canvis, entrega ràpida i contínua de valor, de producte, millor comunicació entre els equips i millora contínua en cada sprint. Espero que hagi estat d'ajuda l'explicació de la metodologia Scrum.